Com Vic Sant Jordi, molt contenta, molta il·lusió, molt orgullosa de veure com aquest equip de grans professionals que formem part de Bacus Cooperativa avui treballem per la cultura, per el cooperativisme i per la transformació social d'aquest país. Jo visc el meu Sant Jordi amb un compromís inequívoc cap a la llengua i la cultura catalanes. A Bacus som la botiga més gran de Catalunya i tenim un catàleg realment extraordinari dels més petits fins als adults i amb molta atenció pel llibre en català. Ja porto més de 20 Sant Jordis, la veritat és que el primer que fas és el que més et marca perquè és quan veritablement descobreixes la dimensió real que té el dia de Sant Jordi. Al cap i al fi és el que significa ser llibreter, no? Vull dir, gaudir del dia on tothom surt a remenar i a comprar llibre. I portem molts mesos treballant el dia de Sant Jordi i al final explosionen amb una diada com la d'avui. Vic rebent autores, autors i equips d'editorials que venen aquí a firmar i a oferir les seues firmes a tota aquesta gentada que tenim fent cua. La gent a Bacus viu el Sant Jordi d'una manera molt intensa. Jo crec que tot el mes d'abril estem contagiant-nos d'esta passió per la lectura i compartint-la. Estem alegres, perquè avui és un dia emocionant, és un dia que la cultura i els llibres fiquen dintre de nosaltres. Més cultura, més llibres, llegim i serem feliços. Perquè tenim la sort de viure en un país on una de les festes més grans és una festa a favor del llibre i a favor de l'amor i a favor de la llibertat, perquè al final la llibertat d'expressió i la llibertat de creació és la llibertat en majúscules. Penseu que avui tenim més de 100 punts de venda, que tenim 600 cooperativistes participant d'aquesta grandíssima festa del llibre i, clar, això no es pot viure d'una altra manera que amb immensa alegria i amb moltíssim orgull.